Benvinguts a aquest webinar que avui porta per nom Periodisme amb el mòbil, apps i tècniques per treure profit al teu smartphone. El ponent d'avui és en Jordi Flamarich. En Jordi és periodista i consultor en comunicació digital, especialitzat en noves formes de narrativa i continguts per a dispositius mòbils. Com a docent, ha format en periodisme mòbil a redaccions i periodistes de mitjans locals i imparteix regularment cursos de capacitació i ús professional de tecnologies mòbils a entorns professionals. Jordi, quan vulguis, endavant. Hola, què tal? Primer de tot, bona tarda a tots. Espero que gaudiu d'aquesta presentació. Com bé deia la Núria, jo em dedico a investigar sobre periodisme i mòbils. M'agrada explicar sempre que explico tant el que és el periodisme fet amb el mòbil com periodisme consultat o llegit o consumit, diguem-ho així, a través de dispositius mòbils. En aquest sentit, doncs, he anat recopilant tota una sèrie de tècniques o de consells o d'aspectes pràctics a tenir en compte a l'hora de treballar o de que nosaltres, periodistes, treballem, fem continguts, creem continguts amb el nostre dispositiu. El que vull deixar clar d'entrada és que no vinc aquí a dir-vos tireu l'equip que teniu actualment, tireu les càmeres, tireu els ordinadors i feu només la vostra feina amb els mòbils. Crec que el que hem d'entendre és que el mòbil, la tablet, pot ser un complement, pot ser una eina de treball més en el nostre dia a dia com a periodistes. Val? El que veurem aquí és com el nostre mòbil, en algun cas sí que podria ser una eina de producció principal i veurem com podem fer vídeos, veurem com podem fer millors fotografies i aplicacions i tècniques relacionades amb això, però sempre amb la idea de que siguin un complement. A hores d'ara, el periodista, el periodista mòbil pur i dur n'hi ha molt poquets. N'hi ha molt poquets arreu del món. Són molt pocs els que només treballen amb el seu mòbil i fan totes les tasques, és a dir, gravació, edició de vídeo, gravació de peces d'àudio, muntatge de peces d'àudio, és a dir, el que es fa normalment és es treballa amb el mòbil com un complement per després a redacció, veurem després els fluxos de treball que podem tenir quan estem parlant de periodisme mòbil, doncs això, els fluxos de treball el que podem fer és gravar sobre el terreny i després a redacció doncs, treballar amb aquest material. Abans de començar, com us deia, com participar, amb la Núria hem quedat doncs, que aniríeu fent les preguntes durant la presentació i al final deixarem una estoneta doncs, per respondre els dubtes o els comentaris també que pugueu fer del que vagi explicant. El programa, com us deia, començarem parlant del mòbil com a dispositiu per al consum de notícies. Veurem una miqueta l'evolució del que ha estat el periodisme que dic jo a la quarta pantalla. La quarta pantalla és la del mòbil. Ve després del cinema, ve després de la tele, ve després de l'ordinador, doncs ara estem en aquesta quarta pantalla. Parlarem del mòbil com una eina de treball, d'ús quotidià pel periodista. Parlarem de què vol dir escriure per ser llegit en un mòbil. Us deia que cada cop més el consum de notícies, suposo que ja ho sabeu, es fan a través de dispositius mòbils, doncs també hem d'adaptar el nostre llenguatge, hem d'adaptar la nostra redacció als dispositius mòbils. Parlarem de tècniques bàsiques per fer fotografia, i gravar àudio i vídeo i finalment doncs, anirem veient al llarg de l'exposició diverses aplicacions recomanades i exemples del que ja s'està fent a diversos mitjans tant internacionals com també locals. Doncs començant amb aquest estat de l'smartphone, no? El que podem veure és que aquí a Espanya ara mateix som líders europeus en penetració de telèfons mòbils. Som de fet un dels països amb un parc de mòbils més avançat. Tenim els últims models, ens agrada a nosaltres tenir els últims models i, de fet, 8 de cada 10 mòbils que es venen actualment a Espanya són un smartphone. Això està provocant que el mòbil s'estigui convertint en el motor de creixement d'internet. Hi ha gent que la primera manera que té de connectar-se a internet i potser no tenia internet a casa és a través del telèfon mòbil. Això està fent que els usuaris ara puguin accedir a internet en qualsevol moment i des de qualsevol lloc. L'accés a la xarxa d'aquesta manera s'ha convertit en multidispositiu, ubic i permanent. És el que Google va fer un informe fa un parell o tres d'anys
que va anomenar el nou món multipantalla. Aquest món multipantalla és un món en el qual els continguts, estem parlant del consum de continguts en el mòbil, doncs es poden fer de diverses maneres. Podem parlar de consum seqüencial, els usuaris comencen una tasca, comencen a consumir un contingut en un dispositiu i l'acaben en un altre, potser comencen a fer alguna cosa en el mòbil, la deixen a mitges, quan arriben a casa rematen la feina amb la tablet o amb l'ordinador, o també, que també és bastant habitual, és el consum simultani. Els usuaris tenen a l'abast dues o més pantalles que consulten simultàniament. L'exemple més fàcil, i segur que tots vosaltres l'heu fet més d'un cop, és estar mirant la tele amb el mòbil a la mà o estar davant de l'ordinador treballant amb el mòbil al costat i estar atenent simultàniament totes dues pantalles. Això implica que els usuaris estan deixant de ser fidels al consum de mitjà amb una sola plataforma. Els usuaris ens volen consumir, ens volen veure, ens volen llegir, ens volen escoltar en diferents plataformes. Pot ser de forma simultània o de forma seqüencial. Pel que fa concretament al consum de notícies, el mòbil com a suport pel consum de notícies, els estudis ens diuen, jo no, amb aquest estudi en concret del Pew Research Center no estic gaire d'acord perquè diuen que és la segona activitat preferida dels usuaris. Jo ho poso en dubte. Jo poso en dubte que la lectura de notícies sigui la segona, perquè hi ha una cosa que el correu electrònic, els jocs, és a dir, jo crec que estan bastant per davant. Però bé, bueno, diuen que és la segona activitat, només superada pel correu electrònic, però quin tipus d'informació? El que m'interessa més, no pas en quin rànquing estem, on estem nosaltres situats en el consum de continguts, sinó quin tipus, doncs és l'última hora. Els titulars informatius, en el mòbil la gent vol immediatesa. En el mòbil vol l'última hora, vol continguts ràpids de consumir, continguts ràpids i que el posin al dia d'aquests temes que li interessen. Jim Roberts, que és un exdirector executiu del New York Times, ja va dir-ho fa un temps, ja no està al New York Times, però ja va dir que els telèfons intel·ligents són el futur del periodisme, tant per la producció, però sobretot pel consum. La informació la consumirem, sobretot el nostre principal mitjà serà a través del telèfon mòbil. Parlarem d'aplicacions per fer informació, parlarem d'aplicacions per consumir-la. Penseu que el que estem veient ara, estem a les beceroles, el que s'està treballant o el que s'estan veient, informació geolocalitzada, informació contextualitzada amb el teu entorn, és a dir, veurem l'evolució del consum de la informació, l'evolució també de la producció de notícies. Estem començant a veure quin potencial té el mòbil, té el mòbil com a aparell per consumir informació. Dades que us puc donar, doncs que hi ha mitjans, per exemple, que més del 50% del seu tràfic online ja està arribant a través de dispositius mòbils. Fent una miqueta de història o d'històric d'allò que us deia, d'on estem i cap a on anem, si us fixeu, l'any 2000 s'estava parlant del potencial del telèfon mòbil com a mitjà per rebre notícies a través de SMS i MMS, els missatges multimèdia. No sé si algú de vosaltres es va arribar a subscriure a algun d'aquests serveis d'enviament d'última hora de titulars informatius a través de SMS. Un parell d'anys o tres després van començar a aparèixer aquests primers portals de notícies en format web. No sé si algun de vosaltres els veu patir, jo sí que els vaig patir, doncs eren uns portals, el web era un portal on la navegació era molt lenta, era molt difícil, havies d'anar movent una fletxeta, era una navegació bastant dramàtica perquè no accedir als continguts no era bo i les imatges, els continguts, tot era en baixa resolució, no anava gaire bé. A partir del 2005, per intentar arreglar aquest problema, es va crear específicament el punt mòbil, que intentava doncs, millorar l'experiència d'usuari. De fet, encara ara, molts mitjans tenen una versió mòbil de la seva pàgina web. És bastant habitual. Això ja s'està començant a abandonar cap a webs responsive, que s'adapten a la mida dels dispositius, però sí que encara ara això doncs, ho podem trobar, una versió adaptada a telèfons mòbils, més senzilleta, amb menys gràfics perquè carregui més ràpid, però jo crec que el salt realment va arribar al 2007 quan va aparèixer l'iPhone. Per què comento que va ser el salt o per què per nosaltres, productors de notícies, l'iPhone va suposar o va implicar un canvi? Més enllà de temes tècnics, mireu quin era el telèfon aquell mateix any que va aparèixer l'iPhone, el telèfon que presentava Samsung i el temps que va trigar només que 5 anys a tenir alguna cosa que s'assemblés a aquell telèfon que va presentar Steve Jobs a l'any 2007, sinó perquè l'iPhone va ser el primer dispositiu mòbil que va permetre portar l'experiència de la web, les pàgines web tal com les coneixíem amb un ordinador, a la pantalla d'un mòbil.
En aquella presentació, Steve Jobs va dir, i aquí la web ja no és un punt mòbil o no és el web, aquí la web és la web. Això va obrir tot un ventall, a part que va fer que tot el sector es revolucionés i anés cap a pantalles tàctils, pantalles més grans, el que va fer és dir, ja no he d'adaptar-me, ja no he de fer una versió descafeinada del meu mitjà, sinó que puc oferir els meus continguts, puc fer tots els meus multimèdies i es poden consumir a l'igual que l'escriptori. Va extendre la versió d'escriptori a la butxaca. Després, això parlo de l'any 2007, després això es va quedar superat, o ha quedat superat, ho posarem així entre cometes, amb les aplicacions, que és anar un pas més. Ja no tinc la meva versió web que puc consultar des del dispositiu mòbil, sinó que tinc una aplicació específicament dissenyada perquè el consum de continguts, l'experiència del consum de continguts, sigui la millor possible en aquell dispositiu. Parlant d'aplicacions, precisament, de com haurien de ser aquestes aplicacions de notícies, alguns dels punts que m'agrada explicar, doncs que primer de tot hem d'intensificar la relació entre el mitjà i l'usuari, han de permetre'ns doncs, establir una relació més estreta, l'usuari ens porta sempre a la butxaca, doncs hem de veure com podem intensificar aquesta relació. Una aplicació de notícies, allò que us apuntava, ha d'aprofitar la capacitat d'ubicar les notícies sobre un mapa, els exemples més punters de mitjans que estan fent aplicacions mòbils, mitjans nadius mòbils, ja no de nadius digitals, sinó nadius mòbils que neixen i es desenvolupen i es creen pel mòbil, estan explotant la geolocalització de les notícies. És a dir, ubicar les notícies sobre el mapa i que només t'apareguin a tu, usuari, consumidor, aquestes notícies que estan a prop teu. I hem d'investigar el mòbil, les tauletes, permeten fer servir altres tecnologies, com ara la realitat augmentada, per experimentar amb noves formes de narrativa. Hi haurà formes de narrativa, després parlarem d'alguna aplicació com Storehouse, que permeten investigar o permeten explorar narratives com l'scrolltelling, que és una narrativa que es desenvolupa a mesura que l'usuari va fent scroll al llarg d'una història. És a dir, podem treballar continguts, treballar històries que siguin molt multimèdia, que incloguin àudios, vídeos, fotos, text, d'acord? El mòbil ens permet, doncs això, investigar, experimentar, sobretot la idea que també us vull traslladar és la idea de l'experimentació amb noves formes de narrativa. I finalment, no hem de descuidar, això sí, sempre no hem de descuidar el més bàsic, el text i la imatge continuen sent el més important, però sobretot el text, a l'hora d'escriure, no hem de descuidar-nos que la gent amb el mòbil el que farà és llegir-nos. També ens podran veure, ens podran escoltar, però també es llegiran i que no hem d'oblidar doncs, que és important aquestes dues facetes de la nostra feina. Què implica tot això per nosaltres periodistes? Doncs implica tres reptes, crec jo, tres reptes bàsics. Primer, el que us deia, de treballar noves formes de narrativa, adaptar la nostra narrativa a aquestes característiques multimèdia, interactives, que puguin tocar les nostres històries. Abans, amb l'ordinador, la gent, o amb la ràdio, les escolten, amb l'ordinador fan scroll, però és que amb una tablet, amb un mòbil, les toquen físicament. Penseu amb el contacte del dit amb la pantalla, poden tocar-les. Doncs hem d'explotar o pensar amb aquests termes. Hem de portar continguts que estiguin adaptats als diferents contextos de consum de la informació. Els pics de consum d'informació amb els dispositius mòbils, s'ha estudiat perfectament, estan a primera hora del dia, i al vespre. A primera hora del dia, el que fa la gent, es lleva, es fa un cafè i agafa el mòbil i mira a veure què passa. Es posa el dia, agafa el correu, mira les xarxes socials, mira les seves webs de notícies i al vespre, quan arriba a casa, doncs fa el mateix, però al sofà. Abans de fer el sopar o després de fer el sopar, es posen al sofà i repassen. Un altre punt també de consum bastant destacat és en els trajectes. De casa a la feina, de feina a la casa, doncs aquests trajectes breus que ens desplacem per moure'ns diàriament, doncs també són pics de consum que nosaltres periodistes podríem aprofitar per adaptar els continguts en aquests contexts de consum. Un exemple, hi havia un projecte que va acabar fracassant o que va acabar plegant, però que era un projecte molt interessant, que el que feia era cada dia crear resums de les notícies més importants en 5 minuts, 10 minuts només, eren 5 notícies i estaven pensats per ser consumits de tornada a casa des de la feina. Cada dia a les 5 de la tarda era com un butlletí al qual l'usuari, a través de la seva aplicació, o bé el podia consultar o bé fins i tot el podria escoltar. Tenia les dues maneres de consumir-ho, o bé llegint-ho o bé escoltant-ho. I finalment,
El tercer repte bàsic per nosaltres els periodistes, quan parlem de mòbils i de periodisme, és aprendre a relacionar-nos i aprendre a interactuar amb la nostra audiència. La conversa, crec que no us descobreixo res a aquestes alçades, la conversa està a la xarxa, la nostra feina també està a la xarxa, som els primers interessats a que els nostres enllaços, a les nostres notícies de les nostres pàgines web o que els nostres àudios, els nostres clips d'àudio, els nostres clips de vídeo arribin al màxim de gent, i el que fem nosaltres activament és promoure doncs, aquesta conversa a la xarxa. Doncs el nostre smartphone, els nostres periodistes que estem sobre el terreny, doncs hem d'entendre que el nostre smartphone és aquesta eina principal per estar en contacte permanent amb la nostra audiència. Amb quin objectiu? Doncs fidelitzar. Si som els que acompanyem tot el dia a l'usuari, a la seva butxaca, i ho fem bé i els arribem en els moments que ells volen, de la manera que ells volen, i els donem continguts que els semblen atractius, bé perquè els hi arriben de prop, estan geolocalitzats, es parlen de coses que coneixen, fidelitzarem a la nostra audiència. Un exemple, en aquest sentit, m'agrada sempre explicar-lo, és l'exemple del Guardian Witness, és un projecte pilot que van començar, en el que us destaco aquí, que The Guardian va obrir una plataforma, era una plataforma i una aplicació, on, si us fixeu, poso aquí de tips and tricks, ensenyaven a la gent a produir continguts o aportar continguts al The Guardian. És a dir, allò del periodisme ciutadà, ells es van veure que la gent el que feia era fer fotos o els enviaven correus denunciant coses o explicant històries, val? I ells van dir, escolta, fem una cosa, anem a aprofitar aquest volum d'informació, aquesta relació amb la nostra audiència per posar-los en una plataforma, ajudar-los a produir contingut de millor qualitat. Aquestes fotos, aquells vídeos que els enviaven, potser a vegades eren interessants, però no eren per reproduir-los perquè no tenien la qualitat suficient, doncs deien, mira, us ensenyem una miqueta com fer-ho, i en el primer any només van rebre més de 60.000 fotos, vídeos i històries que després l'equip de periodistes, algunes d'elles, van estirar del fil i van acabar convertint en notícies que van sortir doncs, en el mitjà. Però igualment, les notícies que no sortien, també les que tenien aquest valor, les acabaven publicant en aquesta plataforma. Passarem a continuació a parlar del dispositiu mòbil com a eina de treball i entrem en matèria del periodista que va amb el seu mòbil a cobrir un acte. I abans de començar m'agradaria parlar de l'eterna discussió de si Apple o Android. No sé quants de vosaltres que m'esteu escoltant tindreu un Apple o un Android, però sempre passa el mateix. Quan explico periodisme mòbil em diuen, vale, molt bé, però què em compro? Què em recomanes? Jo aquí em sap greu dir-vos que recomano, si voleu treballar amb el vostre mòbil i fer-lo servir, Apple. Apple és hores d'ara el que m'oferirà una millor experiència o m'oferirà una millor eina de treball quotidià. Per un motiu, no és perquè jo sigui un fanboy d'Apple, sinó perquè Apple només té un dispositiu, dos, que té diverses versions, però Apple té control sobre la màquina i sobre el software d'aquesta màquina. Té control sobre el hardware i sobre el software. Tenim l'iPhone i tenim l'iPad. En canvi, amb Android, ara mateix hi ha més de 19.000 dispositius Android amb 10 versions diferents de sistema operatiu. On vull anar a parar explicant-vos això? Doncs que quan un desenvolupador vol fer una aplicació per iOS, per Apple, ho té molt clar per qui està desenvolupant. Està desenvolupant per un iPhone o per un iPad. I farà la millor aplicació possible per aquells dos aparells. En canvi, quan un desenvolupador està desenvolupant per Android, per qui desenvolupa? Hi ha 19.000 amb 10 versions de sistema operatiu diferents. El que intenta fer és la millor aplicació que serveixi per tothom. Per tant, la qualitat, tot i que segurament hi ha algú d'Android que em dirà aquí que estic dient una mentida molt grossa, però la veritat és que el que fan és reduir els estàndards, fer una cosa més o menys perquè funcioni amb el màxim número de dispositius. Per tant, si jo necessito el meu mòbil per treballar, el que em convindrà és aquell mòbil que em donarà les millors prestacions, les millors aplicacions. I a hores d'ara, qui fa això és Apple. Les aplicacions que us aniré ensenyant aquí són per iOS i per Android. Algunes només són per iOS, pels motius aquests que us estic explicant, perquè no hi ha una aplicació equivalent amb Android que faci el mateix amb les mateixes prestacions i qualitat. Si entréssim a veure les prestacions de gamma alta, és a dir, vale, d'acord, tu em dius Apple, però jo no passo per Apple, jo vull treballar, o jo m'agrada Android, vull treballar amb Android. Val. La següent cosa que et diré és que si t'has de treballar amb un Android, treballis amb un Android de gamma alta.
suposo que a cap de vosaltres, periodista, se li ocorreria fer fotoperiodisme amb una càmera digital compacta. Tothom aniria per una reflex i la millor reflex possible amb les millors òptiques. Doncs si hem de treballar amb el nostre mòbil o hem de produir informació amb el nostre mòbil o amb la nostra tauleta, doncs haurem de comprar-nos o haurem de tenir un aparell que estigui a l'alçada. No us dic que us compreu el Samsung, però que sí que vull que veieu és que les prestacions tant d'un iPhone com d'un Android de gamma alta són pràcticament les mateixes. La diferència, repeteixo, rau en les aplicacions que tindrem disponibles. Però res impedeix que un periodista amb un Galaxy o amb un mòbil de gamma alta d'Android pugui fer bona informació. El que passa és que tindrà menys aplicacions. A part d'això, ens haurem de plantejar si em fan faltar accessoris. El mòbil està molt bé, però ja sabeu que pateix d'un problema bàsic, que és la bateria. A la mínima que comencem a gravar, a fer peces de a gravar àudio o a gravar peces de vídeo amb el nostre mòbil, la bateria ràpidament se m'acabarà. Doncs potser m'he de plantejar comprar-me una bateria externa, una bateria que pugui connectar via USB, per ampliar-li una miqueta la vida al meu mòbil en situacions crítiques. Potser m'he de plantejar comprar-me una torxa LED, perquè si jo he de fer gravacions, he de gravar amb el meu vídeo i no em puc garantir la situació, després parlarem de les limitacions de la càmera, no em puc garantir la qualitat, doncs, ostres, ficaré una torxa. Bueno, veieu que més o menys hi ha tota una sèrie de complements, puc posar-me òptiques, puc col·locar-me un micròfon per millorar la recepció d'àudio. Cadascú ha de saber què necessita. El trípode, jo el trobo essencial, si hem de fer imatge en moviment, si hem de fer vídeo, el trípode és imprescindible per gravar amb el mòbil, al igual que ho és amb la càmera, moltes vegades. Entrant en les P's del periodisme mòbil, no les W's clàssiques, veuríem com ho fem amb un procés a l'hora de plantejar-me una cobertura amb el meu dispositiu mòbil. El primer és el propòsit, la primera P seria el propòsit. Quina serà la història que vull narrar? Què vaig a cobrir? Quina serà la millor manera d'explicar-ho? Farem cobertura a través de Twitter, farem una peça i després la tindrem temps per editar-la. És una cosa que requereix cobertura en directe, doncs ser conscients de quin és el propòsit, planificar-nos en conseqüència. Si he d'anar a gravar vídeo, doncs tindré prou bateria, fa falta la bateria accessòria, té prou de bateria aquesta bateria accessòria, té prou d'energia. També els hashtags, no pot ser que arribi al lloc i haguem de decidir quin hashtag farem servir per la cobertura, saber interessar-me, si allà on vaig hi haurà wifi. No és el mateix anar a un lloc on tinguin wifi i jo pugui connectar-me a les xarxes i pugui fer-ho tot el wifi que haver de fer servir les meves dades mòbils, sobretot si he de fer streaming de vídeo o streaming d'àudio. Hem de ser conscients, hem de planificar totes aquestes sortides, tenint en compte el que farem servir, la producció, quines apps farem servir. El meu consell, les mínimes. Les mínimes. És molt típic. Jo tinc 50.000 apps. Bueno, si en tens 3 i et serveixen, fantàstic. Si en tens 2, fantàstic. No cal fer-ne 50.000. Contra menys, millor. No hem d'estar pendents de la tecnologia. Hem d'estar pendents de la informació i recollir-la de la forma més fàcil i més ràpid. Quin serà el procés de publicació d'aquesta informació que jo estic recollint sobre el terreny o que vaig? L'agafarem directament des del mòbil, enviarem al Brut a redacció i ho publicaran des d'allà. Treballarem al mateix temps o no? Diré ja, cobriré l'acte i després me'n tornaré a redacció i ho muntarem tranquil·lament. És a dir, quin serà el procés? Amb quines plataformes? Ho farem a la web? És pel diari? És per la ràdio? Ho farem per Twitter, una cobertura via Twitter? Tenim les aplicacions necessàries per fer tot això? I l'última P, que no és una P, està per aquí al mig, purament, és ens ajudarà a geolocalitzar això. Encara no tenim la possibilitat de geolocalitzar coses com els àudios, però sí que les fotografies, per exemple, sabeu que a l'etiquetatge de les fotografies es pot activar. Els que aneu amb un Android, entreu a la configuració de la càmera i veureu que hi ha una cosa que es diu geoetiquetado de les fotografies. Activeu-lo, perquè qui sap si en algun temps podreu fer una fotogaleria sobre un tema i que directament aquelles fotos que heu agafat amb el mòbil ja estiguin ubicades sobre el mapa i pugueu crear un mapa dinàmic, un mapa automàtic amb aquelles fotografies, amb aquells vídeos. Doncs interessant, a veure si em pot ajudar aquesta geoposició sobre el mapa. Pel que fa a escriure pel mòbil, no sé, suposo que hi haurà alguns de vosaltres que us heu dedicat o us dediqueu a la web i sabeu que el llenguatge a la web no és el mateix que el llenguatge en el diari. Ens van dir que a la web havien de ser més directes. Doncs nois, amb el mòbil encara més. Encara més directe.
hem de fer servir frases molt curtes, hem d'evitar mots crossa, hem d'evitar títols llargs, hem de fer coses curtes que impactin, hem d'anar al gra, hem de fer textos que siguin escanejables, paràgrafs curts, penseu en el context de consum. Aquella persona us estarà llegint, potser estarà amb el sofà, llavors sí que tindrà temps per llegir-vos, però estarà potser a l'autobús, a peu dret, mirant-vos. No vol coses llargues, val? El consum amb el mòbil, llegia fa temps un gurú d'aquests de la informació amb mòbil, deia el consum de notícies amb mòbil o bé serà molt curt o serà molt llarg. No hi haurà terme mig. El que serà molt llarg serà el que tindrà temps, estarà al sofà, estarà en un context tranquil, amb un cafè i podrà llegir-se la teva peça i no tindrà problemes en llegir-se una peça llarga. Però l'altre extrem també serà important, el consum de notícies molt curtet. Doncs aquí teniu alguns consells com evitar blocs de text massa grossos, expressar les idees per paràgraf, fer servir subtítols i llistes per escanejar ràpidament el contingut, explicar les coses per punts, fer servir la piràmide invertida, òbviament, per narrar els fets, i escriure sempre pensant en aquest lector, que és un lector que pot ser interromput en qualsevol moment, que el poden trucar, que li pot entrar un WhatsApp, és a dir, que és un lector que és infidel, que no estarà prestant-nos totalment l'atenció. I si teniu dubtes, si allò ha d'entrar o no, el consell que sempre dono, si tens dubte de si aquella frase o no podria entrar, fora. Si dubtes, fora. S'edita o l'esborres directament. Apps relacionades o apps vinculades amb el fet d'escriure i treballar amb documents en mobilitat. Parlo de treballar en mobilitat, desplaçar-me en un lloc i poder accedir a la meva informació. Per mi, la millor en aquests casos és Google Drive. Google Drive és un aplicatiu, és un servei de núvol de Google que em permet tenir els meus documents, que ja siguin de text, ja siguin fulles de càlcul o presentacions al núvol, i sincronitzar-los directament amb tots els meus dispositius. Permet compartir carpetes, compartir arxius, però m'agrada molt una funció que té, que és que la permet el treball en col·laboració. Podem compartir un document i obrir-lo dues persones alhora i que el treballin dues persones alhora. Especialment interessant, si estic desplaçat en una roda de premsa, estic prenent notes, i aquell document el tinc compartit amb algú que està a redacció i està veient com jo treballo les notes, jo les escric en brut i ell les va reeditant, les va component la peça, donant-me un cop de mà. Som quatre mans treballant en un document, jo amb el meu mòbil o la tablet en el lloc on s'està produint la roda de premsa o l'esdeveniment i un altre company a redacció amb el seu ordinador més còmode. OneDrive és l'aposta de Microsoft, permet fer exactament el mateix, em permet tenir aquests documents. El poso perquè els que estigueu acostumats a treballar en un entorn de Microsoft, doncs són les aplicacions de Word, Excel, de tota la vida, per tant, no serà bastant fàcil l'adaptació. En el cas de Drive de Google, doncs no són Word i Excel, sinó que és un altre sistema, t'has d'acostumar, és un altre problema, en definitiva. I també OneDrive permet aquesta edició en línia al mateix temps, però ja us dic que no és tan temps real com sí que ho és la de Google. La de Google en aquest sentit és molt millor que la de OneDrive, no actualitza tan ràpid i no permet simultàniament dues persones veure què està fent l'altra persona i comunicar-te directament a través de l'aplicació. Un altre clàssic en aquest sentit per treballar o per guardar notes és Evernote. Evernote és un organitzador de notes multimèdies, pot guardar tot, podeu guardar textos, podeu guardar imatges, podeu guardar àudios, es poden guardar captures de web, és una aplicació, és un gegant, tan gran com l'elefant que és la seva icona, sincronitza amb tots els dispositius, és compatible amb Windows, amb Android, amb BIOS, amb Apple, el trobareu a tot arreu, i és una gran eina per tenir les meves notes sincronitzades amb molts dispositius. Després, Twitter, Tumblr, WordPress, també Twitter suposo que és l'eina per excel·lència per fer cobertures en directe, però també podem, també hi ha aplicacions per actualitzar el nostre blog des del dispositiu. Aquí us he posat aquesta foto amb tota la intenció del teclat. Sé que els dispositius mòbils tenen la gràcia de que doncs, bueno, doncs es portes a tot arreu a sobre, però arriba un moment, si ens hem de dedicar a escriure, estem parlant d'escriure, que escriure en una pantalla és molt incòmode. Jo vaig comprar-me fa un temps un teclat portàtil d'aquests amb Bluetooth i us asseguro que la meva productivitat ha augmentat exponencialment. Amb un teclat còmode escrius, tens tota la pantalla per veure i treballes molt millor que no pas amb la pantalla picant sobre la pantalla. Si us ho esteu plantejant, els teclats aquests podeu fer-los servir amb una tablet, però els podeu connectar amb un mòbil. És a dir, si heu d'estar fent cobertures a Twitter o heu d'estar fent qualsevol cosa, el connecteu al mòbil i treballeu amb un teclat i la pantalla del mòbil. Molt còmode.
Exemples, doncs, per exemple, l'Anna Ponsí, m'agrada molt explicar-ho perquè va fer una grandíssima feina quan va haver-hi els incidents al desallotjament de Can Vies a Barcelona, doncs va fer una cobertura en directe, en temps real, a través de Twitter, molt interessant, una foto doncs, va acabar publicada als mitjans, doncs, és un exemple que l'Anna Ponsí fa molt bé, això de fer cobertura, ella treballa per la SER, però fer cobertures a Twitter en directe del que està fent. Storehouse és aquella aplicació que us explicava fa una estona, que el que et permet és combinar text, foto o vídeo per explicar històries de forma visualment més atractiva. Només està per iPad, només està per iOS, però et permet començar a trastejar, experimentar amb aquestes formes de narrativa que us deia com el storytelling. Si teniu un iPad i voleu donar-li una oportunitat per veure coses que potser us poden inspirar pel vostre mitjà, aquestes noves formes de narrativa que van combinant petits trossos de text, una imatge, un vídeo, molt interessant, Storehouse. Respecte a les fotos en el mòbil, una de les coses que hem de tenir en compte, aquí us posava aquesta transparència del Jim Richardson, que és un fotògraf del National Geographic, que va fer tot un reportatge sobre els Highlands a Escòcia i ho va fer amb el seu iPhone. El que va dir el Jim Richardson va dir, quan va començar a fer això, ell s'horroritzava, ell és un fotògraf de la vella escola, deia, ostres, jo m'agrada amb el mòbil i de començar a fer això, però es va trobar que quan va començar a fer les fotos, diu, una vegada vaig veure que el mòbil no podia fer, em vaig oblidar de les seves limitacions i vaig començar a fer fotos que traien partit de la càmera del mòbil. És a dir, el primer missatge que us vull donar és que hem de conèixer bé què puc fer i què no puc fer amb el meu mòbil. No tot ho podré fer. La llum, com us comentava fa una estona, és el seu punt més feble, ja ho sabeu. En condicions de poca llum, el meu mòbil no funcionarà, farà unes fotos plenes de gra, farà uns vídeos horrorosos. Doncs ens haurem de plantejar o bé fer servir l'opció d'HDR si ens funciona o, si em passa sovint, doncs fer una inversió, comprar-me una torxa i aprofitar i gravar amb una torxa de LED. L'estabilitzador, l'estabilitat, quan jo treballo amb un mòbil, és un aparell que és petitet, que es mou molt i sobretot quan faig vídeo, també us ho he dit, doncs agafeu-lo amb les dues mans i sobretot, o si podeu, el recolzeu sobre un punt o feu servir un trípode, perquè jo crec que amb un trípode tampoc és una gran despesa, ja sé que estem parlant de periodisme mòbil i de portar lo mínim, ja us he dit un teclat i un trípode, val? Però hi ha coses de les quals crec que no podem prescindir. I després de la composició, ara parlarem les guies de composició per fer millors fotos, i sobretot una cosa que també hem de tenir en compte, que parlar de que el mòbil és immediatesa, el mòbil és facilitat i rapidesa, també ens hem de prendre el temps. Quan un fa una foto i vol fer una bona foto amb una reflex o vol fer un bon vídeo, diu, ei, qui ets, un moment, a veure, vaig a composar, vaig a veure on em col·loco, on col·loco la persona a la que vull fer la foto. El mòbil és fàcil, el tinc a la butxaca, però això no vol dir que jo ho hagi de fer tot ràpid, a correcuita. Li puc dir a la persona, escolti'm, li vull fer una foto, li vull agafar una declaració, li importa posar-se aquí que tindrem més llum? Òbviament, ho feu amb les càmeres, doncs també es pot fer amb els mòbils. Algunes tècniques bàsiques, perquè hi passaré una mica ràpid, perquè segur que ja les coneixeu, la regla dels terços, els nostres mòbils permeten activar aquestes guies de composició, guies que em fan és ajudar-me a fer millors fotos a través d'aquesta regla, que el que implica és col·locar el punt d'interès, allò que estic fotografiant, aquí tenim un exemple, sobre les interseccions de les línies. D'aquesta manera donem aire a les imatges i aconseguim composicions més interessants. Un altre exemple, amb aquest arbre, la gent que no sabem fer fotos, el que tendim és col·locar-ho tot al mig i al centre, doncs igual si deixem una miqueta al costat allò que vull fotografiar, també li dono context a les meves fotografies i queden bastant millor. Altres recursos que podem fer servir també amb el mòbil són tècniques de fotografia clàssiques aplicades en el mòbil, doncs fer servir el punt de fuga per centrar l'atenció de l'espectador en un punt concret. Aquí teniu alguns exemples de punts de fuga fets amb telèfon mòbil. La profunditat de camp. La profunditat de camp amb el mòbil és una miqueta, sembla que no pugui ser, però hi ha algunes aplicacions que el que em permeten és desenfocar, la profunditat de camp és aquest, fa la referència a l'espai per davant i per darrere que queda enfocat o desenfocat d'allò que estic fotografiant. Doncs en aquest cas, si veieu la fulla aquesta, doncs està enfocada, però la fotografia es va desenfocant a mesura que anem cap enrere. Doncs això, hi ha algunes aplicacions, Instagram és un exemple molt clar, que permeten simular aquesta profunditat de camp desenfocant la resta de la fotografia. Doncs podria ser que podríem nosaltres aprofitar aquestes tècniques doncs, amb un filtre. La perspectiva,
El mòbil és lleuger, el porto a la mà, puc col·locar-lo allà on vulgui. Aquesta és una fotografia que no em diu res, aquesta és el mateix espai, simplement aixecant el braç. Aixeco el braç i faig la foto des d'un altre punt de vista i aconsegueixo una fotografia més interessant. El mòbil ens ajuda, és fàcil jugar amb aquests punts de vista diferents, punts de vista innovadors. Els tipus de plans, aquests us ho suposo, perquè amb el mòbil l'experiència em diu que el que funciona bé és del pla mig cap a endavant. Els plans sencers, la imatge no funciona. Si voleu construir una història amb imatges agafades amb el mòbil, agafeu plans de detall, primers plans, plans curts, i us funcionarà bastant millor. Després, feia esment, els filtres. Jo no sóc partidari, si estem treballant en la informació, de començar a ficar-li els filtres típics d'Instagram a una notícia que hagi d'aparèixer publicada. Tot i que ja veureu que hi ha exemples de mitjans que ja ho estan fent, i ja s'està fent. D'aplicacions de fotografia, el comentari que us vull fer és que la càmera de stock, la càmera que ve de sèrie, de vegades no és la millor aplicació per fer fotografies. Sí que és la que tinc més a mà, però penseu que si, per exemple, feu servir un iPhone, hi ha una aplicació que es diu Camera Plus, val 3 euros, tampoc és un disbarat de preu, però em permetrà tenir un major control sobre la càmera, controlar la ISO, la distància focal, la velocitat de l'obturador, té un mode d'estabilitzador d'imatge, permet fer fotos en format TIFF sense cap tipus de compressió, és a dir, és bastant interessant el que es pot fer i realment a la mínima que comences a dominar una miqueta com funciona l'aplicació, dona molt millor rendiment que l'aplicació de sèrie d'Apple. Un equivalent per als amics d'Android, doncs tindríem Camera Zoom FX, són 2 euros, i també permet fer diferents modes de captura, podem fer ràfegues, collage, timelapse, i una cosa que m'agrada d'aquesta aplicació és que permet assignar accions personalitzades a diferents botons físics del teu telèfon. Per exemple, baixar el volum i pujar fa zoom, o baixar el volum fa la foto. Podem assignar-li funcions als botons físics. Bastant interessant per fer-te-la més teva i més còmoda. Pel que fa a retocs de fotografies, doncs recomano Snapseed, que és una aplicació de retoc de fotos, una aplicació que està per iOS i per Android, que és gratuïta. És l'aplicació que va fer servir aquest fotoperiodista del The Guardian per retratar les Olimpíades de Londres. Va fer tota una cobertura, una fotocobertura de les Olimpíades, bastant interessant, tot amb el seu iPhone i Snapseed per retocar, per fer retocs de les fotografies. Altres aplicacions que segurament ja coneixeu, Instagram, per fer fotos i compartir-les. Això que us deia d'exemples de com ja les fotos d'Instagram, doncs, al març del 2013, doncs, a portada del New York Times, va aparèixer una foto feta amb Instagram. Els fotoperiodistes americans es van tirar dels cabells. Ja us podeu imaginar com es van posar. El Brad Mankin, també de l'Sports Illustrated, també va fer tota una cobertura, un reportatge de béisbol. Han aparegut fotos a la revista Time. Bueno, aquí teniu uns quants exemples, no, de com ja les imatges fetes per fotògrafs, això són fotògrafs professionals que investiguen narratives i investiguen tècniques amb els seus telèfons. Un exemple més proper, la Maika Navarro també va fer tota una sèrie, una exposició de fet amb totes les fotografies que havia recollit en un viatge amb la lesió a Afganistan. Una altra aplicació que m'agrada molt és Moldiv. És una aplicació que permet, és gratuïta, té coses de pagament, com tenir més plantilles, però la gratuïta funciona fantàstic i té moltes opcions. Permet crear collages de fotos. Els collages de fotos s'estan posant de moda, també Instagram crec que ara ja els permet fer, però també els podem fer servir amb finalitats narratives. Me'n vaig a fer una cobertura, aquest és un exemple, de Turquia, me'n vaig a fer una cobertura de manifestació, al final de la manifestació allà al Daruix, doncs anem a publicar 3-4 notícies, 3-4 fotos, faig un collage i explico una història. Com comença la manifestació, com comencen els aldarulls i gent que ha pres mal durant la manifestació. Un recurs molt típic o un problema molt típic, fem una foto, la difonem per xarxes socials, aquella foto es comença a replicar, a fer retuits, i al final no se sap qui l'havia fet aquesta foto. Tagly és una aplicació, un petit aplicatiu gratuït, el trobareu per iOS i per Android, que el que us permetrà és afegir una signatura a les vostres fotos, de tal manera quan les compartiu a les xarxes socials no es perdi qui l'ha fet.
quines coses podeu posar? Podeu incloure el vostre nom, el nom del mitjà, un logo, la ubicació on es va fer aquesta fotografia, quin dia i hora, el nom d'usuari de Twitter. Així, si tenim 50.000 retuits, mai perdem l'autoria. Ja entrem amb el vídeo. Amb el vídeo, dos consells molt bàsics, però que encara ara costa que tenir-los en compte. El primer és col·locar el mòbil en horitzontal. El vídeo no es fa en vertical, més que res perquè això fa un any, més que res perquè et poden passar coses com aquesta. Tens una imatge boníssima que tothom veurà després, però veieu unes fantàstiques franges de color negre als costats. Això està fet amb un mòbil en posició vertical. No us penseu, la persona agafa això com s'estirava els cabells. Sí, la regla dels terços, exacte. L'altre consell, quan l'estem gravant el vídeo, és poseu-vos al mode avió. No pot ser res més horrorós que estàs gravant un vídeo, tens la peça, estàs allò gravant algo superimportant i t'entra una trucada. Les trucades sempre tenen prioritat sobre qualsevol altra cosa que estiguis fent. Adeu, vídeo. T'interromprà el vídeo. Vale? Per tant, posem mode avió i mentre estic de rodatge, mentre estic gravant, que ningú m'interrompi. Els periodistes a la BBC ja ho estan fent. Tenen fins i tot una aplicació corporativa que els permet gravar vídeo dins de l'aplicació i pujar-la automàticament als servidors i des d'allà ho munten o directament ho publiquen a la web de la BBC. El Wall Street Journal també ho està fent, van ensinistrar, van ensenyar als seus periodistes a fer píndoles de 30 segons, vídeos breus explicant coses. Penseu, els vídeos no han de ser de 20 minuts, l'atenció del nostre usuari és efímera, 30 segons de vídeo. Un exemple més local. Els periodistes del Tot Sant Cugat doncs, van amb el seu vídeo, fan peces, graven a les rodes de premsa, graven petits vídeos, els pugen al YouTube del mitjà, els fa ser més àgils. Ja des del lloc on s'estan fent els actes ja poden penjar la informació. Qüestions bàsiques, ens hem de centrar en allò que volem mostrar, us deia, sobretot agafar plans curts, plans de recurs que siguin curts, de detall, primers plans, en recordar-nos de deixar una mica de cua per davant i per darrere si hem de després muntar aquests vídeos, 5 segons per davant i per darrere. L'enquadrament, podem fer servir, a més de la regla dels terços, deixar aire, que la persona miri cap allà on deixo l'aire, i sobretot jugar amb varietat de plànols. Ara us volia, us passaré un vídeo amb un exemple d'aquesta varietat de plànols, plànols curts, plànols de detall, que ens ajuden doncs, a explicar una història. Aquest és un periodista mòbil, el Philip Cromwell, que treballa a una televisió irlandesa, a Ràdio Televisió d'Irlanda, i aquest és el vídeo. Fem-li un cop. It will take the time it takes you to watch this report for Elvis Matayunas to make the perfect cup of coffee. So basically you need to have a good coffee, then you need to steam a really good milk, elastic milk, and you need to pour as soon as possible, and of course you need to know what you're pouring, so you have to have a design in your head. Delivering that design takes plenty of practice. Elvis has been training 4 hours a day, preparing to represent Ireland at the World Latte Art Championships. It's basically geisha, it's a Japanese girl. This design won the Irish Championships earlier this year. So basically you're creating from a milk piece of art on your cup and you're representing it to customer, which makes customer happy. But the battle to be the world's best barista will be tough. Elvis won't be drawn on his design for the World Championships. It's a secret, I tell you after. I make one for you after championship. Will Elvis be crowned the king of la quantitat de recursos. The competition gets underway tomorrow. Philip Cromwell, RTE News. Aquest vídeo està gravat amb un iPhone 5 i després el muntatge, el Philip, fa amb el seu ordinador, però si us heu fixat, tot està gravat amb un iPhone i la gran quantitat de recursos que fa servir, a part dels detalls, molts detalls, sinó també hi ha un moment que són fotografies, hi ha un moment que fa un time-lapse, val? És a dir, juga amb diferents recursos per explicar la nostra història. Fica el mòbil en llocs, amb una càmera tradicional no entraria, no hi cabria realment. Doncs amb el mòbil sí que pot ficar-se a sota d'on surt el cafè. Aplicacions per fer això.
Més enllà, repeteixo, de la càmera de sèrie, la càmera d'estoc del vostre mòbil, la gran aplicació és Filmic, Filmic Pro, costa 10 euros, només està per iOS, pels motius que us deia abans, estan mirant de fer-la per Android, però encara no acaba de sortir. Us permetrà fer vídeos amb qualitat professional. De fet, s'han fet pel·lícules i tot amb aquesta aplicació, amb un telèfon i aquesta aplicació. Dóna grandíssims resultats. Té una corba d'aprenentatge, com totes les aplicacions, però a la mínima que la feu servir ja veureu que les imatges que aconseguiu són molt millors que amb la càmera de sèrie del telèfon. Per muntar, després, si volguéssiu muntar, jo treballo i m'agrada explicar Vodio. Vodio és una aplicació que permet gravar, editar i muntar, tot i que jo soc més a l'opinió de gravar en Filmic, importar-ho dins de Vodio i allà mesclar-ho. Per què mesclar-ho? Perquè puc mesclar dues pistes de vídeo i quatre a l'iPhone o sis d'àudio en un iPad. I després exportar-ho en diversos formats, des del format web fins a formats en alta definició. És gratuïta, si teniu un dispositiu iOS la podeu provar, l'únic que en el moment de fer l'exportació, és a dir, treure-ho de l'iPad, treure-ho de l'iPhone i portar-ho a un altre lloc, és quan has de fer una compra que val 9 euros per desbloquejar aquesta funció. Relacionat o una mica amb el que us deia abans de tenir qualitats o tenir recursos narratius, Hyperlapse és una aplicació relacionada amb Instagram, però és una aplicació que funciona per si sola, que el que permet és crear vídeos amb aquest efecte timelapse. Doncs és un recurs més que podem utilitzar en les nostres filmacions. Doncs un trosset el fem amb Hyperlapse, doncs per passar un pas de temps ràpid o per explicar alguna cosa d'una manera diferent. Els vídeos es poden passar des de 1 fins a 12, o sigui, per 12 de velocitat. És interessant aquesta aplicació també perquè inclou un filtre o inclou un sistema d'estabilitzar les imatges bastant potent, fins al punt que si teniu alguna vegada que gravar un vídeo i tenir problemes d'estabilitat, el podeu gravar amb Hyperlapse i passar-lo a 1, a temps real, i ja us podeu aprofitar d'aquest estabilitzador d'imatge. Altres aplicacions relacionades amb el vídeo, en aquest cas molt curtetes, Instagram o Vine, que són aquestes apps que permeten fer vídeos molt curtets. Us recomano que practiqueu, perquè aconseguir explicar una història en 7 segons no és fàcil, o en 15 segons tampoc és fàcil. S'ha de practicar, practicar, practicar. A vegades aquests 7 segons són un complement, penseu en narratives multimèdia. Val? Ja ho estan fent, el The Guardian, la NBC, el New York Times, el Wall Street, tots estan fent servir Instagram aquests vídeos per fer o bé petites peces informatives o fer teasers, fer com avanços del que vindrà després que podrà consumir l'usuari a la seva web. Recordeu-vos, multiplataforma, seqüencial, doncs t'avanço una peça a Instagram perquè després vinguis a la web i vegis la peça sencera. Aplicacions per retransmetre vídeo, per fer streaming. Bambuser i Boozy són les dues típiques, les dues clàssiques. Compte, en aquest cas, quan jo vull fer streaming en directe, vol dir gravo amb el vídeo i allò que estic gravant ho estan veient a les pantalles dels seus ordinadors o dels seus mòbils, els espectadors, els meus usuaris. Compte amb les dades, si no tinc wifi, i compte amb la bateria, menja moltíssima bateria. Una altra que està fent fortuna és Periscope. Periscope, suposo que alguns la coneixeu, és una aplicació que permet començar a fer streaming de vídeo molt ràpid i compartir-lo fàcilment a Twitter. Amb un parell de tocs sobre la pantalla ja puc estar emetent a Twitter. Aquests vídeos es poden veure directament a Twitter o a través de la pàgina web de Periscope. Es poden etiquetar geogràficament, recordeu-vos del GPS, vídeos geoetiquetats, rellevants per la posició de l'usuari. I els usuaris es poden afegir en aquests vídeos i interactuar amb tu, fer-te comentaris, fer-te preguntes. Diuen, aquest és un informe d'Ericsson d'aquest mateix any, que en 5 anys consumirem més hores de vídeo en directe a través de streaming que vídeo convencional. Anem cap a un món on veurem el món en directe. No el veurem enllaunat, el veurem en directe. Ja estic acabant. El que fa l'àudio amb el mòbil, el que puc recomanar-vos és, primer de tot, el problema que tindrem serà amb el volum. Haurem d'estar convençuts que estem gravant funciona, per tant haurem de fer proves. Hi ha aplicacions que permeten controlar el volum, els nivells de gravació, sobretot quan parlem del mòbil, i els que feu cobertures a fora ho sabeu perfectament, cal estar atents a possibles fonts de contaminació ambiental, que em tirin a baix una declaració i se senti un operari amb el taladro, doncs es poden espatllar la gravació.
Pel que fa a les aplicacions recomanades, WavePad és una de les que funcionen millor, m'han donat bons resultats, funcionen per iOS i per Android, és gratuïta, permet gravar en diferents formats i qualitats, podem controlar la garància de la gravació, permet fer copy-paste, permet ficar-li efectes, hi ha algunes de les funcions que estan bloquejades, són compres, però vaja, no són compres exageradament cares. I una altra aplicació que la trobo molt curiosa i molt útil és Kogi. Kogi el que fa és estalviar-me, haver-me de gravar tota una entrevista o tota una roda de premsa, i el que fa és, em permet gravar només allò que ens interessa una vegada ja ho he sentit. Què vol dir això? L'aplicació va gravant constantment, però el que fa és un lapse de temps, 15 segons, que va guardant com en buffer. No sé si m'explico bé. Aquests 15 segons, quan jo veig que la persona ha dit alguna cosa interessant, apreto el botó i el que fa és rebobinar i guardar-los. Per tant, quan jo li dic, ok, ha dit alguna cosa bona, aquells 15 segons previs queden gravats fins que jo torni a parar-ho. Per tant, en lloc de gravar-ho tot, gravo només allò que m'interessa i com sé que m'interessa perquè ja ho he escoltat. És aquesta la idea que té Kogi. És gratuïta, la trobeu per iOS i per Android i us permetrà treballar amb format MP3 amb diferents qualitats i podeu sincronitzar-ho i pujar-ho automàticament a serveis del núvol com Dropbox o Drive, per exemple, podeu treballar-ho. En resum, i ja estic acabant l'exposició, hem de vigilar amb la bateria, ja us ho he dit abans, és el punt més feble, activar el mode avió quan estiguem treballant, sigui quan estigui gravant un àudio, sigui quan estigui treballant en vídeo, el vídeo sempre en horitzontal, les guies activeu-les si no les teniu activades per millorar l'enquadrament, notareu els resultats, eviteu les panoràmiques, feu servir el trípode, no feu zoom, acosteu-vos, no feu zoom, acosteu-vos, i els vídeos feu-los curts, si voleu anar fent plans de recurs, jo faria plans de 5-7 segons, però penseu que al final la peça que feu amb el mòbil per ser consumida amb el mòbil no haurà d'anar més enllà dels 30-45 segons. Més enllà, la gent diuen, els que estudien això, que un vídeo de més de 2 minuts ningú se'l mira, o se'l mira molt poca gent, quan parlem d'informació. Han de ser coses curtetes i breus. I ara sí, ja estic, si voleu fer alguna pregunta, sóc vostra. Doncs dels companys que estan online no n'han arribat cap, i simplement han arribat dos comentaris, un de la Sònia Ferrer, d'Ona la Torre, que ens diu que la bateria a iOS també dura més. Suposo que és arrel d'algun dels comentaris que has fet. Bueno, depèn, com sempre, depèn del model de mòbil, depèn del temps que fa que el fa servir i depèn de amb qui comparis d'Android. Una bateria amb un Android de gamma alta comparat amb un iPhone 6, doncs no li té res que envejar. És qüestió de que iPhone, Apple només fabrica gamma alta, llavors hem de comparar sempre amb telèfons d'altres marques o d'altres això, però també de gamma alta. No podem comparar un iPhone amb un Android de gamma mitja-baixa perquè no té color. L'Albert Sabater, de Ràdio Tordera, ens pregunta si recomanes algun programa per fer streaming només amb àudio. Doncs no, no en conec cap streaming només amb àudio. No en conec cap. Tot el que he treballat són sempre gravació per després emetre, però fer streaming puro i duro amb àudio no, no en conec. De moment no hi ha més preguntes dels companys que ens segueixen online. No sé si a la sala hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa. El Dani Fontfria. Dani, no hi ha bateria, tenim un inalàmbric, però no hi ha bateria, així que tornarem a fer la pregunta que faci el Dani ara a la sala. Sí, Ipstamatic és una altra de les moltíssimes aplicacions que hi ha estil Instagram. Ipstamatic és una aplicació per fer fotos i aplicar-li filtres. Jo, la idea de l'Instamatic i de l'Instagram era els filtres, us deia quan parlava de tècniques, els filtres no s'acostumen a fer servir quan estem parlant d'informació. La imatge no la podem alterar, però què està passant? Que la gent és el que viu, el que toca, el que fa. Llavors, hi ha hagut mitjans com el New York Times que ja han posat fotos amb filtre a portada. Per tant, en principi no, però i si sí, doncs també hem de ser conscients que hi ha aquestes aplicacions. Ipstamatic és una aplicació per fer foto i retoc. Sí.
Preguntava si Moldy era una aplicació per fer més ràpid que no pas Instagram. El que et dona Moldy, a diferència de Instagram, és primer de tot que no passes per Instagram per fer les fotos i no acabes publicant-les en Instagram, sinó que és una aplicació que agafes les fotos de la teva galeria i les pots muntar directament en allà i el resultat el guardes en allà, i el que et dona és més possibilitats, més plantilles per fer aquests muntatges. I després et dona, jo la trobo molt fàcil, jo la trobo més fàcil de fer servir i amb més opcions per muntar aquests collages de fotografia. El Gavi Barragán de la xarxa ens pregunta si pots trobar-te que una peça feta pel teu dispositiu després no es pugui obrir en altres dispositius. En principi no. En principi no, perquè els formats que manega un mòbil a l'hora de produir la informació, a no ser que estiguem parlant d'una aplicació molt concreta, els formats no deixen de ser MP4, MP3, són formats que tots els mòbils poden obrir. No hi hauria problema en aquest sentit. Molt bé, la Sònia Ferrer ens deia que tenia problemes de so, ara ens diu que sí, que ja està tot correcte. No hi ha més qüestions? No hi ha més qüestions? Sí, Dani, una altra. Amb Kogi, em pregunten si Kogi, com funciona exactament. Kogi el que fa és només guarda els talls que t'interessen. És a dir, tu graves la sessió, li dones a gravar la sessió i només quan tu li dius això m'ha agradat o això m'ha interessat, això està bé, el que et fa és et grava els 15 segons previs al moment que tu toques el botó i va gravant fins que tu tornes a apretar el botó i et guarda aquell tall i continua treballant. Tu tornes a apretar, et guarda els 15 segons previs al moment que toques i grava fins que tu tornes a parar. Llavors tu pots estar una hora amb l'aplicació en marxa, enregistrant, i has fet 4 vegades tocs. Doncs has guardat 4 talls només durant aquella hora i no et grava res més, només aquests 4 talls que t'has marcat. I els marques, o el marques tu en el moment que tu li dius, vale, això m'ha interessat, pico, registra o guarda els 15 segons previs, és com guardar en el passat. Quan tu piques, et guarda el que jo havia gravat 15 segons abans i guarda fins que et tornes a parar-ho. Guarda fins que tornes a parar-ho, no fins al moment en què inicialment has picat. No, guarda, o sigui, guarda aquells 15 segons i va gravant fins que tu l'atures. Perfecte. Alguna qüestió més? No? Doncs, Jordi, moltíssimes gràcies per haver estat aquí aquesta tarda.